L'Ajuntament ha decidit posar en marxa la zona verda, blava i taronja del barri dels Músics i tota la zona del barri de Maria Cristina. Des de la CUP estem en contra d'aquesta mesura perquè creiem que és una mesura recaptatòria. Així com el 2007 el PSOE va decidir suprimir 500 places de zona blava, ara el 2012 n'ha creat més de 3.000. Això demostra que no tenen clar quina és la seva política de mobilitat a la ciutat. Aquesta zona, la zona dels barris dels Músics, és una zona que no només aparca la gent dels Músics, sinó que també aparca gent, veïns de la Part Alta i gent del barri de la zona de l'Avinguda Catalunya. El fet de fer... Mai hi ha hagut problemes de circulació ni problemes d'aparcament, no hi ha tampoc un teixit comercial que faci necessària aquesta mobilitat de cotxes i per tant creiem que el fet d'haver posat parquímetres és un abús per l'esperit recaptatiu de l'Ajuntament. Aquesta política de fer pagar a la zona blava no només és un greu perjudici cap als veïns que hauran de pagar per aparcar, sinó que també converteix en ciutadans de segona a la gent que viu als barris de Llevant i barris de Ponent. Tarragona és una ciutat molt centralitzada, on totes les gestions administratives s'han de fer al centre de la ciutat i per tant la majoria de veïns que vulguin desplaçar-se al centre hauran de pagar a partir d'ara per fer aquestes gestions. Per altra banda, també comentar que aquestes mesures que diuen que és per mobilitat, per reduir el moviment de vehicles i tal, no venen acompanyades d'altres polítiques com a principi d'any van pujar el preu de l'autobús, van eliminar freqüències d'autobús, segueix a Tarragona sense haver-hi carrils bici.